Comencem. A diferència de la de Nàpols, és molt més fina. A la Fontana di Trevi, que això ha sigut increïble, perquè estava pleníssima de gent, insuportable, tan insuportable que marxarem demà mateix. Avancen sense cap criteri. Si els hi ve un cotxe avancen, és igual. Els cotxes se paren al davant. Clar. Ens queden 2 curves com aquesta. Bueno, senyors, doncs aquí comença la nostra aventura, aquesta vegada a l'Àsia Central. De moment anem amb aquest vaixell que veieu aquí al darrere, ens n'anem cap a Roma, al port de Civitavecchia, i després ens estarem una setmana per allà i quan acabem això doncs anirem un altre ferri fins a Grècia. A partir d'aquí ja us ho explicarem perquè venen corbes. No tenim molt clar cap a on anem perquè amb el tema de la guerra de l'Iran se'ns ha anat una mica el que és el nostre pla inicial, se'ns ha anat una mica a la merda, perquè volíem fer 2 bucles. Un era anar a la península aràbiga, tenim el problema de que hi ha moltes fronteres tancades, i l'altre era anar a Àsia Central. També tenim el problema del fred, però, com sabeu, ho intentarem superar tot i el millor us ho explicarem aquí, en aquest canal, que comencem la segona temporada d'On Traveling. Estem encantats. Com ja sabeu, nosaltres ho farem en català i explicarem tot el que ens passa. Comencem. Ja som a Roma. Ahir vam arribar, com ja sabeu, amb el Grimaldi Lines. Tenim una mica de show aquí. Vam arribar amb el Grimaldi Lines, vam sortir a les 10 de la nit i va arribar a les 7 de la tarda del dia següent aquí a Roma. Nosaltres l'aconsellem perquè el preu és molt bo, ens va costar 200 euros 2 persones al cotxe i fins i tot els 2 esmorzars, i hem dormit d'una manera increïble. Un camarot petit, però ben bonic. Hem passat la nostra primera nit camper en una zona gratuïta al costat d'un castell. Hem dormit molt, molt bé, millor del que ens esperàvem. I després hem arribat aquí a Roma amb una zona d'autocaravanes, però que ja no és gratuïta, i que ens ha costat 40 euros més 6 euros per el que és les taxes turístiques. Després hem vingut fins al centre de Roma, la zona turística on hem vist el monument aquest, com se diu, del Víctor Manuel. Després també hem vist el Coliseum, també hem vist a la Fontana di Trevi, que això ha sigut increïble perquè estava pleníssima de gent. I la veritat, Roma ens està semblant un lloc increïble, té una història brutal, uns edificis que, no pots parar de flipar. Per mi, molt més bonic que Madrid, molt més bonic que Barcelona, però està plena de turistes. Nosaltres som uns més. La gentrificació que hi ha aquí sí que és increïble. I ara hem vingut a dinar a un dels llocs que nosaltres teníem marcats, i és un lloc que es diu Pizzeria da Buffetto. Encara no hem provat la pizza, però és la típica pizza romana, aquella amb base fineta. El lloc és molt, molt autèntic, els nois molt simpàtics, no hem fet gens d'espera i en un segon us ensenyem les pizzas i us diem el nostre veredicte. A diferència de la de Nàpols, és molt més fina. Veieu? Boníssima. Una pizza boníssima, de veritat. Jo he demanat la de la casa, la de Buffetto, que és el nom del local. I té absolutament de tot. I ara provarem també la melanzani. I ja veurem si m'agrada més la d'aquí o la de Nàpols.
Som a la nostra zona d'acampada d'aquí de Roma, que ens ha costat 40 euros més 6 de taxes. Ja us he dit abans, crec, però és que és carillo. I ja hem visitat per la tarda uns altres llocs de Roma, el Coliseum, però no hem entrat, perquè hi ha unes cues que al·lucineu. També hem visitat el Fòrum Romà. També hem visitat la plaça de Navona, que és una plaça on hi ha tres fonts, molt xula, però superplena de gent. És que al·lucineu de la penya que hi ha aquí a Roma. Insuportable, tan insuportable que marxarem demà mateix. Només passarem una nit. Ja ens dirigirem cap a Nàpols, el que passa que pararem per alguna ciutat del mig o algun lloc per acampar. A veure, la forma de conduir dels italians. Van molt lents, extremadament lents. Si la via aquesta, per exemple, és de 80 per hora, van a 70 o menys. Però després hi ha sonats, que tampoc m'estranya, avancen sense cap criteri. Si els hi ve un cotxe avancen, és igual. Les línies contínues no serveixen per res. O sigui, el tema de la gasolina, caríssima. Està el gasoil, que és el que a nosaltres ens interessa, a 2,15. Una barbaritat. Amb la qual hem posat 100 euros i només hem pogut posar 47 litres. 47 litres. Bueno, no sé com ho farem. Ara arribarem a Nàpols. L'únic objectiu que tenim a Nàpols és anar a menjar pizza. I també volem comprar una mica d'embotit, que aquí és molt, molt bo. I demà ja començaríem a fer una mica el que és la costa amalfitana aquesta, que tenim uns quants poblets aquí marcats. Mare de Déu, o sigui, de veritat, fan uns avançaments que és que flipes, tio. Doncs ja som a Nàpols. És una ciutat que a nosaltres ens agrada moltíssim. Segurament més que Roma, en el sentit de que és més autèntica, tot i que Roma li dona 1000 voltes en quant a monuments i història. I és no tan turistejada, tot i que sí que hi ha turistes. És una ciutat caòtica, bruta, desordenada, plena de brossa, però aquest casc antic té un encant que no té cap altra ciutat. És com que ells no s'han deixat doblegar. No s'han deixat doblegar. Ells van a lo seu i tenen fins i tot la roba al carrer. Les motos passen a 300 km per hora. Però a saco, o sigui, si no t'apartes t'afeita. Sí. Això és el que fa que sigui una ciutat autèntica. Tenen les seves carnisseries, les seves geladeries, i ara ens anem directes a menjar-nos la segona pizza d'Itàlia. I serà una pizza napolitana que farem a una pizzeria, si podem, perquè sempre hi ha cua, que es diu Da Michele, i la compararem amb la pizza romana que vam menjar l'altre dia. Vinga. Aquí teniu la pizzeria aquesta Da Michele, que té una sucursal aquí i una allà, però no sé si vindrem perquè són les 5 de la tarda i hi ha molta gent i ens fa una mica de peresa. E poi quando la fare intera, la fa intera. Finalment no vam anar al Da Michele perquè estava superple de gent i era com una mica agòbio. Sí. I llavors vam anar a una trattoria que ens va semblar bé i estava boníssima. Vam encertar de ple. Clar, evidentment, la gent va al Da Michele perquè, a més de que és la més famosa, tenen només 3 varietats o 4 i simplement 4 begudes. És o cervesa, o aigua, o un refresc. I ja està. No pots demanar masses coses més. És molt barata. Les pizzas valen 6 euros i la gent se les emporta per menjar-se-les sentades per qualsevol lloc. Però per qualsevol lloc vol dir al mig del carrer, o sigui, de mala manera, amb aquell trànsit que hi ha allí a Nàpols, que és una mica desquiciant. Estem anant cap a la zona de Sorrento. Hi haurà gent. També hi haurà turisme, perquè és la costa amalfitana. De moment ens passarem per una carretereta
estreteta que puja cap a una muntanya, que hi ha unes vistes de Nàpols, hi ha unes vistes del Vesuvi i tal i qual, perquè aquí a Itàlia el que estem veient és que hi ha molt poques zones per acampar, gratuïtes, pagant les que vulguis. Pagant el que vulguis. Però clar, són 45 euros cada vegada, més tots els peatges que paguem, que són infinits, més tot, tu, és que és tot. Doncs la Noe està saltant que hem vingut al santuari de Sant Michel. No, Noe? El santuari de Sant Michel i està fermato. Llavors, per veure les vistes que hem de veure, doncs entrem així a la Tirolè. Això és 1 hora i mitja de caminada, en pujada. Nosaltres pensàvem que eren 50 minuts del pàrquing, que és on pensàvem a quedar-nos a dormir. Venint cap aquí hem trobat uns llocs superguapos per acampar. No, jo no crec que passi ningú en tota la nit, amb la qual cosa ens ha anat de lujo. Això és al santuari de Sant Michel, hem dit, va, anem a pagar les nostres culpes. I hem pujat aquí per veure les vistes del Vesuvi. Nàpols el teniu a la vostra esquerra i tot de Ciutat és per aquí. Aquí teniu el pàrquing on nosaltres havíem pensat de quedar-nos a dormir. Aquí teniu el Quima i no ens quedarem aquí. Anem a un altre lloc, us ensenyo ara mateix. Aquest és el lloc on hem acampat avui, un lloc superbonic. No sé si som una fageda o què, no en tenim ni idea. Està a 5 minuts amb el cotxe, 10 minuts amb el cotxe, des d'aquell pàrquing infecte que volíem acampar, i menys mal que hem decidit de quedar-nos aquí. Fins i tot, com veieu, hi ha com unes tauletes. També us volia explicar les sensacions que tenim amb la nova cèl·lula camper. És com una motorhome, però més petita. És molt més còmode que la tenda de sostre. Pels que no ens vau seguir, a la temporada anterior d'On Traveling, vam estar 20 mesos viatjant amb un tot-terreny, un Toyota Land Cruiser, amb una tenda de sostre. Vam estar superbé, però això és una altra història. Molt bé, i ara ens anem a fer una mica el que és la Costa Amalfitana, que tothom diu que és tan bonica. Noe, ens hem fotut per una carretera superestreta, superestretíssima, però molt disfrutona. Sí. Els cotxes se paren al davant. Ens queden 2 curves com aquesta. Doncs ja som a Sorrento. Hem arribat aquest matí, només hem anat a menjar una focaccia i uns nyoquis boníssims. És tan turístic que fa explotar-me el cap, tant a mi com a la Noe. Ara ens n'anem cap a la localitat de la Itàlia profunda, al costat de Foggia, un lloc, un poblet que es diu Bovino. Sembla ser que és un poble molt bonic, que les carreteres són molt boniques, així anem de pas cap a Brindisi. Tenim 2 dies pel davant. Doncs vinga, anem a investigar una mica la zona aquesta que diuen que és la Itàlia profunda. Estem pujant cap al poblet de Bovino. Aquí sí que no hi ha gent. Molt bonic, molt verd, el que ens agrada a nosaltres. Vinga, no, ensenya'ls una mica com és això.
està ple de merceries, de carrers estretons i, a més, té un munt de portals ablaçonats. Però el que més ens agrada és la tranquil·litat que hi ha en aquest poblet. Aquí tenen un exemple de portal ablaçonat. Són aquests escuts que hi ha a sobre de les portes. A la ciutat blanca de Bovino hi ha més de 800 portals ablaçonats com el que us acabem d'ensenyar. Bon dia, doncs ahir vam visitar la bonica ciutat de Trani, una ciutat que té molts carrerons, un centre històric molt xulo. Tota la part del mar, hi ha com pels que sigueu de Tarragona, hi ha com la part del Serrallo, hi ha la part de la part alta, molt bonic. Ara marxem cap a una ciutat, poble, encara no ho sé, que es diu Alberobello, i després cap a una altra que es diu Ostuni. Es veu que les dues tenen coses boniques per veure, us les ensenyarem, i després ja marxem cap a Brindisi perquè demà agafem el vaixell per anar cap a Grècia. L'aventura comença en res. Doncs això que tinc al darrere és la raó per la que hem vingut al Alberobello. Són això, eren unes construccions que eren les cases que tenia la gent d'aquí, que estan fetes amb pedra seca, es diuen trulli. Ja ho veieu, el que tinc aquí al darrere. Nosaltres no teníem cap mena d'expectativa. I és bonic, la veritat, és molt bonic. Ja som a l'última parada abans d'agafar el ferri cap a Grècia. I on ens hem parat? Es diu Ostuni. I per què hem parat aquí? Doncs perquè és la Città Bianca. Les parets de tota la ciutat estan plenes de cal. I això per què es va fer en el seu moment? Doncs per donar més llum als carrerons estrets, perquè això és com un laberint ple de carrerons estrets, i després va ser utilitzat com a antisèptic en el temps de la peste. Bon dia, família! Avui sí que hem vingut amb una, com aquí diuen, una àrea sosta camper, que no és més que un lloc on podem acampar les autocaravanes, furgonetes, el que sigui. I aquí sí que estava ben organitzat perquè tenen totes les facilitats, ¿vale? Punts de llum, més cap allà al darrere tenen lavabos, dutxes, tenen de tot. Molt bé, un preu assequible de 18 eurets en temporada baixa, no us penseu, perquè si és el mes d'agost ja val 32. I res, ara ens n'anem cap al vaixell, al ferri, i ens veiem ja a Grècia.